reiterat els spots en televisió, ràdio, premsa escrita, xarxes socials de cases d'apostes esportives en línia on es fa servir fins i tot estrelles del futbol per animar els espectadors i espectadores a apostar. El joc pot esdevenir un trastorn que està afectant especialment a les classes treballadores i més empobrides, a les persones amb unes condicions més precàries que busquen desesperadament sortir de la seva situació de vulnerabilitat i que això suposa un lloc on agafar-se. La publicitat s'orienta especialment a la classe treballadora, que no poden accedir a una feina estable. No és estrany, doncs, que als barris i localitats amb rendes més baixes sigui on es detecten més efectes negatius causats per les cases d'apostes. Segons estudis científics, l'índex de problemes de salut mental és més alt en les persones amb menys recursos, perquè els factors socials, la pobresa, la precarietat, afecten a la salut de les persones. Aquesta situació s'agreuja en adolescents i joves. Les taxes d'atur juvenil, la precarietat laboral i l'estrès i l'ansietat per la incertesa del futur els fa carn de canó per accedir a aquest joc i patir una addicció. Segons l'informe TUDES de 2016-2017, amb estudiants d'entre 14 i 18 anys, el 6,4% es juga diners a internet i només el 26,9% declara haver rebut informació a classe sobre aquest problema. La unitat d'addiccions comportamentals de l'Hospital Universitari de Bellvitge està tractant joves de 16 a 25 anys que ja tenen trastorns amb el joc. És urgent, per tant, augmentar la contribució d'aquestes empreses a la societat, tractar de manera eficaç a les persones addictes al joc i investigar per prevenir futures addiccions. Si bé en altres plenaris hem parlat de la nostra oposició a projectes concrets com el del Hard Rock, que està íntimament relacionat amb aquestes qüestions i en el que ja és sobradament coneguda la nostra posició de rebuig i que ve vinculada al que avui expliquem, avui portem propostes que fan possible la millor regulació d'aquesta qüestió en qualsevol tipus d'emplaçament, sigui de nova construcció o els que ja existeixen, perquè creiem que és una base comuna que ha d'existir. Per tot això, plantegem les següents mesures a nivell municipal i supramunicipal per abordar aquesta problemàtica. Instem el govern de l'Estat i el govern de la Generalitat a augmentar el tipus aplicable en l'impost sobre activitats de joc per a cases d'aposta i del joc en línia. El govern de la Generalitat a que segueixi apostant per la limitació de l'obertura de les cases d'apostes físiques mitjançant l'establiment d'un mínim de metres de separació o per nuclis de població, per frenar la seva expansió. També la modificació de la Llei 22/2005 de 29 de desembre de la Comunicació Audiovisual de Catalunya, prohibint la publicitat del joc i les apostes, equiparant el tractament legal que rep la publicitat del tabac o de l'alcohol. Que l'Ajuntament reguli l'eliminació de qualsevol cartelleria del mobiliari urbà o de l'espai públic d'aquest tipus d'establiments, cenyint-los exclusivament als cartells del propi local, incloent únicament el nom i sense cap tipus de publicitat. També que es realitzin activitats informatives als centres escolars per treballar el problema dels jocs en línia i d'apostes i els possibles problemes derivats i que es posi en marxa models d'oci i espais de socialització gestionats directament per la joventut on puguin desenvolupar un oci sa que potenciï el coneixement, l'esport i les arts. Que l'Ajuntament sol·liciti als equips, clubs locals i jugadors o jugadores a complir el Reial Decret 958/2020 de 3 de novembre de comunicacions comercials a les activitats de joc, sobretot en allò relacionat al fet que no s'identifiqui l'esport amb les apostes, assumint la seva responsabilitat social, eliminant la publicitat de bingos i posant en marxa campanyes de conscienciació, i que es creï una taxa específica per utilització privativa o l'aprofitament especial del domini públic local, que hagi de ser abonada pels establiments que instal·lin pantalles o un altre tipus de dispositius per desenvolupar la seva activitat empresarial enfront directe a la via pública o en línia de façana. Gràcies.